Bé, tot el meu suport a la campanya que està fent en Víctor Puig i les persones que l'acompanyen per intentar fer una cosa que a Rubí seria nova, que és fer un canvi important a l'Ajuntament. De fet, en aquestes eleccions del dia 24 de maig el que es decideix és si hi ha continuïtat de l'Ajuntament o si hi ha canvi a l'Ajuntament. I canvi a l'Ajuntament vol dir també canvi a la ciutat. Els canvis poden ser a pitjor o a millor, i estic convençut que amb Víctor Puig al davant i la seva gent aquest canvi a Rubí pot ser a millor, perquè Rubí, n'estic també convençut, té aquest orgull de ciutat i té aquests actius i aquestes energies i aquesta gent i aquest talent que el poden situar en una posició clarament millor que no pas la que està en aquest moment des de molts punts de vista. Per tant, us demano que doneu suport a en Víctor Puig, que doneu suport en aquesta candidatura, que aposteu per un canvi a l'Ajuntament de Rubí, que aposteu per un canvi a millor a la ciutat de Rubí i que, a més, la ciutat de Rubí i el seu Ajuntament quedin perfectament alineats en aquest projecte de país sencer que ens ha de servir per fer un país en gran part nou, però també, sobretot, un país en gran part millor que el que tenim.